El conjunt del sector empresarial de la comarca ha experimentat una moderada desacceleració de l'activitat i va tancar el tercer trimestre amb nivells equivalents als assolits durant l'any 2015. Així ho assegura la Cambra de Comerç de Terrassa, que ha fet públiques les conclusions de l'estudi de conjuntura econòmica corresponent al tercer trimestre de 2018 i les expectatives dels empresaris de la demarcació territorial de Terrassa per al quart trimestre de l'any. Segons l'informe, amb un valor de saldo de la marxa dels negocis de 2,2 punts, l'indicador reflecteix una reducció de 7,4 punts respecte al trimestre anterior i se situa per sota del nivell d'activitat amb què va tancar l'any 2017. Tot i així, els indicadors de les expectatives sobre la marxa dels negocis apunten una recuperació de l'activitat a curt termini i mostren que en el quart trimestre el ritme d'activitat es pot mantenir estable per al conjunt d'activitats econòmiques de la demarcació. És una tendència que es manté en consonància amb l'evolució de l'activitat econòmica en el conjunt de Catalunya. L'informe l'elabora la Cambra de Comerç de Terrassa en col·laboració amb l'IDESCAT des de l'any 2003.